L'esportista Mario Leal i la campiona del món, Joana Romano, han vingut al programa La Contraportada de Televisió Sant Cugat per proposar el primer campionat de fitness de Sant Cugat i han aprofitat l'altaveu del programa per demanar a l'Ajuntament de Sant Cugat equipaments per poder dur a terme un gran esdeveniment a la nostra ciutat dedicat a l'esport que els apassiona. En aquest campionat participarien esportistes de tot l'estat i englobaria moltes categories per arribar al màxim públic possible. En aquest aspecte han pensat ja en les primeres categories que hauria de tenir: bikini fitness, body fitness, wellness, women's físic, men's físic, culturisme, etc. El principi del dia seria per tipus regional, vale? per des de gent que s'inicia fins a gent que ja té una mica de nivell, i després a l'Open seria per gent ja pues, amb molt de nivell que venen a buscar aquests premis i a lluitar per aquest campionat. I després sí que fer un altre tipus de campionat que seria un Open ja obert a gent amb més experiència o a persones que ja porten més anys competint, que ja tenen un cert nivell, però sí que el primer campionat que sigui doncs, per tothom, que hi categories per tothom i que el atleta en si es senti còmode. Un esdeveniment que no sigui un acte tancat a professionals del culturisme, sinó que sigui una gran festa oberta a tothom, per donar a conèixer un esport que va molt més enllà dels cossos musculats. Perquè també volem que aquell dia sigui un dia festiu, no? A part del culturisme, fitness i tot això, doncs portaríem, per exemple, també estem parlant amb grups de música en directe, té que ser un dia festiu i un dia obert i que la gent conegui també el nostre esport, no? Que no és... A vegades l'esport del culturisme, com he dit abans, de paraules, a vegades una mica extrema i no té per què ser així. Hi ha moltes categories, hi ha a gustos per tot i jo crec que disfrutaríem tots. Per això estem... Sí, buscant. Tant. Serà el que és... Volem formar algú familiar, algú on els nens també gaudeixin. Que hi hagi un grup de hip-hop de nens també al lloc on es faci. Que hi hagi per prendre alguna coseta, que hi hagi llocs per als nens, que també farien el que és el tema del culturisme i això, però entremig doncs, posaria també doncs, música en directe, volent algú que sigui familiar i que gaudim tots. Era el somni de dos santcugatencs que fa molts anys que viuen a la ciutat. Una il·lusió del Mario Leal, entrenador d'un club de fitness de Sant Cugat, i de Joana Romano, campiona en diferents tornejos i participant de l'Olímpia de Las Vegas l'any 2018, una competició de gran prestigi en aquest esport.